jornades com aquestes són molt importants, perquè el tema de la bicicleta són moltíssimes coses, és fer carrils, evidentment, com avui comencem en el tema de l'anell central, però són aparcaments, és seguretat de les bicicletes, és seguretat dels vianants, és d'alguna manera tota una nova política que estem desenvolupant i és una nova política que d'alguna manera exigeix moltes actuacions i moltes coordinacions i a vegades molta innovació. O sigui, jo em sembla molt satisfactori el fet que des d'innovació, ahir estàvem inaugurant l'assignatura concretament d'INDEA amb totes les universitats i amb totes les institucions, la Generalitat, etc. Em sembla molt important que es preocupi d'aquestes coses perquè innovar és molt més ample. Es tenia una concepció de la innovació terriblement restringida i en aquests moments innovar també és treballar en aquesta direcció. On potser no hi haurà molta tecnologia, però segurament hi ha aspectes tecnològics, com per exemple, una de les idees que nosaltres volem ficar és que Google, els mapes de Google, tinguin una capa on estiguin tots els carrils bici de la ciutat, estem treballant en aquesta direcció, per a que totes les persones que venen, moltes de les persones que van per les voreres, sobretot al centre, veureu que moltes vegades no són valencianes, sinó que són gent que ha llogat la bicicleta, etcètera, que no sap per on va. Entonces, és molt important aquest tema. Entonces, el tema concretament dels aparcaments és un tema molt important per a molta gent. Hi ha molta gent que no agarra la bicicleta perquè després se queda sense bicicleta. Per desgràcia, aquests temes de seguretat no estan controlats i entonces jo crec que totes les passes que es donen en aquesta direcció són molt positives. De moment, València no ha tingut cap emergència de les que té Bilbao, de les que té Barcelona o de les que té Madrid per les seues característiques orogràfiques. Tenim sort que així, a determinades hores hi ha un vent normalment que ve de la mar que s'endú la contaminació. Eixa sort en el mes de gener a vegades falla perquè no hi ha un moviment de vent suficient i hem de fer una previsió d'aquest tipus. El que es plantejava abans Giuseppe, també volem ficar algun aparell de mesura no només en els parcs com en l'època anterior, quan estava de conseller el senyor Cotino i d'alcaldessa, que se van agafar tots els mesuradors i és legal, vull dir que a nivell europeu és legal i ho van ficar en els parcs. En tenim un al parc de Capçalera, en tenim un altre dintre del Politécnic, n'hi ha un altre, si no recordem mal, en Viveros, i n'hi ha un altre al final en el carrer, concretament me'ls conec perquè els he visitat. Al carrer, al costat de quan puja concretament el tren allà en la Serreria, on no hi ha pràcticament circulació. Per tant, estan mesurant el nivell de fons, però no estan mesurant les puntes. Volem ficar algun tipus de mesurador, i ho estem estudiant, per a mesurar també les puntes, pensant en la zona centre, pensant en una zona que hi hagi molta circulació. I volem analitzar-ho. Perquè el que està clar és que el tema de la contaminació de l'aire, València no és una ciutat perillosa a aquest nivell, però és un tema seriós. I nosaltres volem abordar-lo, i per això estem plantejant protocols. Els anem a estudiar, no tenim pressa. Els anem a fer bé, però evidentment sí que en el seu moment, quan puguem, plantejarem, en cas que superarem determinats umbrals, que al centre de la ciutat s'hauran de fer controls. El més ràpid és només permetre aquells cotxes que tenen concretament els indicadors concretament de l'Estat, o sigui, cotxes híbrids, cotxes elèctrics, etc. Eliminar aquells que tenen més contaminació, però això, insistix, és una qüestió en aquest moment d'idees que estem plantejant i volem tindre els protocols perquè en cas que passi poder actuar ràpidament. Hi ha... me acompañan, don Joan Ribó, doy la palabra a Diego Ortega, que es podríamos decir, agradecer a las autoridades públicas su voluntad por participar en esta jornada y así también como agradecer a la lluvia por haber venido aquí hoy. Un proyecto que nace con la vocación de mejorar los problemas municipales de movilidad para estimular y facilitar vías de diálogo entre los técnicos y los políticos municipales y entre estos y la ciudadanía. Así, en la parte central, Alfonso Sanz, un reconocido experto en el ámbito de la movilidad ciclista. Después, sobre las dos fechas, los productores y experiencias comerciales de aparcamientos de larga duración y las dificultades a las que han tenido que hacer en esta dirección que hem signat i ens ho prenem en serio. Encara que altres diguin que no s'ho creguen.